Sabadell acollirà la setmana que ve la tercera edició de Reinnova, el Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i el Tractament dels Residus Municipals. Serà del 27 al 29 de novembre. Aquest certamen bianual se centrarà en aquesta ocasió en el debat de les noves perspectives del sector en el marc d'una economia verda. En aquests moments on l'economia mana, de fet mana sempre, però en aquests moments és absolutament prioritària, el que necessitem és de quina manera els costos en la gestió del tractament de residus els rebaixem i al mateix temps garantim els nostres compromisos en matèria mediambiental. I per tant, l'economia verda és una molt bona oportunitat per tal de que les nostres empreses i les nostres administracions millorin els costos, però també generin nous espais i noves possibilitats econòmiques. El recinte firal acollirà els dies 28 i 29 de novembre el gruix del certamen, amb diverses ponències i debats amb experts d'àmbit internacional. A més, es coneixeran les previsions de la Unió Europea amb l'horitzó 2020 i s'analitzaran experiències d'èxit. D'altra banda, s'assignarà un conveni per la celebració d'una edició de Reinnova a l'estat de Santa Catarina, a Brasil. També es presentarà un acord per fer un diagnòstic de la gestió actual dels residus. Presentarem també un acord entre la Universitat Politècnica de Catalunya, l'empresa Ferrovial i el propi consorci per tal de fer un diagnòstic de quin és l'estat actual de la gestió i del tractament de residus municipals i industrials a Catalunya i quina és la projecció d'aquesta realitat a 10 anys vista. Com a novetat, dimecres 27 se celebrarà al Museu del Gas la primera trobada d'ens locals i gestió de residus. La jornada s'adreça a responsables polítics i tècnics de tot l'Estat per posar en comú estratègies i models de gestió. Millorar l'eficiència en el consum de l'aigua perquè la despesa en energia sigui sostenible. Aquesta és la principal conclusió que ha arribat l'enginyer tècnic Enrique Cabrera en la seva conferència sobre la necessitat de ser més eficients en l'ús de l'aigua i l'energia que ha fet aquest dimecres al vespre a Diari de Terrassa. El catedràtic de la Universitat Politècnica de València també ha destacat la necessitat de recuperar els costos de les grans infraestructures hídriques com a forma de finançament del manteniment quan aquestes siguin velles. No hay que subir el agua, porque sí, hay que recuperar los costes. El agua no tiene que ser ni más cara ni más barata. Si yo voy y cojo un cubo de arriba del tejado, no tengo que recuperar ningún coste porque llega de la naturaleza. Yo tengo que recuperar los costes que ser sostenible y tener agua de calidad en mi grifo cuesta, ni más ni menos. Y la eficiencia sirve para que pueda hacer eso con la menor cantidad de dinero posible. Tenemos que ser más eficientes. ¿Por qué? Porque cada vez somos más, porque cada vez los recursos están más presionados, porque cada vez el agua soporta mayor presión. Cabrera ha conclòs que estalviar aigua és estalviar energia i que cal ser més eficient per fer el sistema hídric sostenible. Aquesta és la desena conferència sobre el cicle de l'aigua, societat i sostenibilitat que des del 2004 organitza la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. Feia més d'un segle que els botànics no trobaven aquesta flor al Parc Natural de Sant Llorenç. Es diu Esperó de Bolós i només viu aquí, al Priorat i a la Noguera. Membres del Centre Excursionista de Terrassa la van poder documentar fa pocs mesos i s'han fet estudis genètics que demostren que l'espècie de Sant Llorenç és la baula de l'estrès, és a dir, que conté tots els components genètics. És una de les investigacions que s'han presentat en la 8a trobada d'estudiosos de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC. Més d'un centenar de persones han escoltat les 33 ponències, 33 estudis que s'han fet sobre el massís en els darrers mesos. Una altra d'elles explica el seguiment de la població de senglars d'aquestes muntanyes, uns 300 animals. A partir d'aquests estudis s'ha signat un conveni de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, la Universitat Autònoma i la pròpia Diputació per continuar mantenint aquests estudis i trobar un pla de gestió que sigui homologable i extrapolable a altres zones mediterrànies.
El 1987 es va organitzar la primera trobada d'estudiosos del Parc Natural. Des de llavors, cada 4 anys s'ha celebrat una. Aquest dijous, Matadepera ha acollit la 8ª. Des del principi, aquestes trobades han aplegat els diferents estudiosos d'aquestes muntanyes per fomentar l'intercanvi i la comunicació interdisciplinària. Històricament han estat un aparador on la societat científica ha pogut presentar els seus treballs de gestió, zoologia, botànica, patrimoni històric, ecologia i geologia. La jornada està organitzada per l'Àrea d'Espais Naturals de la Diputació amb col·laboració amb l'Ajuntament de Matadepera. El primer premi Provoquem la Innovació ja té guanyador. Es tracta del projecte Nadal Colorit de l'Institut Torre del Palau, que s'endú els 500 euros de premi amb què estava dotat el guardó. En total s'havien presentat a la convocatòria 5 centres de secundària de la ciutat. Per optar al premi, cada centre ha hagut de presentar una proposta per a respondre al repte plantejat, com fer Nadal a la ciutat. Prèviament, el passat setembre, es van fer uns tallers als instituts Santa Eulàlia, Torre del Palau, Nicolau Copèrnic i Escoles Badruna i Tecnos amb la participació de l'alumnat i professorat, en què els alumnes es van formar en diferents tècniques creatives. El projecte guanyador del Provoquem la Innovació gira al voltant de la convocatòria d'un concurs per guarnir durant les festes de Nadal els habitatges de la ciutat. Resulta que és un concurs per decorar els balcons o cases per tota la ciutat, per així fer-la més bonica i crear una rivalitat que sigui positiva per fer la ciutat més maca a la vista. El projecte del Nadal Colorit de Torre del Palau doncs ha estat el guanyador. I ara mirarem, allò dit, fem futur de ciutat, tant amb el projecte guanyador com els que no han estat guanyadors però han estat considerats, doncs, que realment construeixin aquesta ciutat del futur. I és el nostre compromís també de mirar totes les possibilitats perquè és un projecte possible per dur-ho, si més no, doncs per què no, a la pràctica. El primer premi Provoquem la Innovació s'emmarca en el Fòrum Terrassa en Òrbita, un conjunt d'accions impulsades per l'Ajuntament i Orbital 40 per a apropar la innovació a la ciutadania. Neix a Terrassa la Plataforma en Defensa de la Sanitat, una entitat que aplega tant a professionals del sector com a usuaris descontents. Aquest dimecres s'ha presentat a la seu de l'Associació de Veïns del Cementiri Vell. El seu objectiu és ajudar aquelles persones que volen presentar una reclamació per un mal servei i que per desconeixement o por no poden o no s'atreveixen a fer-ho. Que la gent defengui els seus drets. I quan dic que defengui els seus drets és ajudar-lo a presentar les reclamacions. Hi ha molta gent, sobretot gent gran, no s'atreveix a reclamar per por o perquè l'atabalen o no sé què. No, nosaltres el que intentarem des d'aquesta plataforma és escriure-li la reclamació, presentar-la i després fer-li el seguiment, que aquesta persona no se senti mai sola. La Plataforma en Defensa de la Sanitat és hereva de les mobilitzacions que els darrers mesos s'han fet davant de Mútua de Terrassa i que demanaven al govern que aturés unes retallades que malmetien, al seu parer, un servei bàsic i essencial dels ciutadans. Aquest deteriorament del servei s'ha vist sobretot en les llistes d'espera que han augmentat considerablement. Tinc uns quadres que van de l'evolució del 2010 al 2013 i les llistes de Terrassa són una mica terrorífiques, així de clar. En algun cas, Terrassa està un 91% d'increment de llistes d'espera de diagnòstic. D'operacions és una mica menys. La plataforma ha deixat clar que no vol jutjar cap diagnòstic de cap professional, però sí intervenir en aquelles esperes massa llargues que repercuteixen en la malaltia del pacient. Cada dimecres es reuniran a la seu de l'Associació de Veïns del Cementiri Vell. Salut vol que de manera immediata es prohibeixi l'ús de les cigarretes electròniques a les dependències de la Generalitat i als centres sanitaris. Però les intencions del govern van més enllà i per això s'estudia elaborar un avantprojecte de llei per regular-ne l'ús en espais públics tancats i limitar la venda i la publicitat. Tot per equiparar l'ús d'aquests productes al del tabac convencional. Aquells fumadors d'aquells anys són els càncers de pulmó que tenim aquests anys. 30 anys després. No volem que es vulgui produir la mateixa situació i allò que fins ara havíem aconseguit que es convertís en una forma normal que no es fumés en els espais públics tancats, no volem que repeteixi a través d'aquesta nova situació.
A Catalunya hi ha un 1% de la població que consumeix a diari aquestes cigarretes i un 3% reconeix que les ha provat. El que ha proliferat significativament són els establiments que les comercialitzen. Les retallades han afectat mesures que havien portat efectes positius a l'ensenyament, com ara les polítiques d'escolarització equilibrada o personalitzada. Malgrat tot, l'anuari de la Fundació Bofill recull que s'han obtingut millors resultats que fa un any pel que fa a l'abandonament escolar. Millora perquè ha baixat la tassa d'abandonament prematur, un tant per cent important. Estem en un 9, per tant, jo crec que estem en una posició molt millor que fa un temps, que fa un any. En segon lloc, millora perquè hi ha més alumnes que han assolit ensenyaments secundaris postobligatoris, que han acabat. El fet que no hi hagi oferta laboral és una de les principals causes perquè els joves hagin continuat els estudis. Malgrat la millora, Catalunya encara és el segon país de la Unió Europea després d'Espanya amb més abandonament educatiu prematur. La despesa pública en educació continua sent un 25% inferior a la mitjana europea. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa van acollir diumenge la final de la Copa Catalana de Trial. Era l'última prova del circuit català que constava d'un recorregut mixt tant per zones naturals com d'altres d'artificials. Els participants havien de superar dues vegades les 5 zones del circuit en un temps inferior a les 4 hores. L'aigua caiguda hores abans va provocar que el recorregut estigués molt lliscant, tot i que durant el matí la pluja va donar una petita treva. Aquesta última prova arribava més emocionant que mai, ja que els dos primers classificats de la general estaven separats només per un punt. El maresmenc Pol Tarrés acumulava 60 punts per sobre del fins aleshores líder Joan Figueres, que va perdre la primera posició en la penúltima prova disputada a Òrrius a l'octubre. Figueres, però, va ser decisiu a Can Sales. Va encapçalar la classificació al final de la primera volta amb 16 punts, mentre que Tarrés, amb 23, només va poder ser sisè. En la segona volta, Figueres ha quedat relegat a la segona plaça, ja que un inesperat Oriol Roca s'ha posat primer gràcies a la puntuació de les dues voltes i ha acabat guanyant la prova. Tarrés no ha pogut millorar la seva actuació i s'ha hagut de conformar amb la 8a posició. Després de Figueres i Tarrés, el podi en la classificació general l'ha completat Oriol Roca. Els guanyadors en la categoria Kids Cup van ser Arnau Ricard i Jordi Povedano. En principiants, el triomf va correspondre a l'andorrà Gaudi Vall, mentre que Arnau Crespo i Martí Aran s'han fet amb la victòria en la Vigui Infantil respectivament. Eloi Palau ha estat el vencedor en categoria cadet.